ciutat més atractiva us esperen cada 15 dies a la vostra bústia. Comarques de Ponent, un producte gratuït de les comarques de la Noguera, el Pla d'Urgell, la Segarra i l'Urgell, còmodament repartit als vostres domicilis. Cada 15 dies, Comarques de Ponent. La publicitat més atractiva us esperen cada 15 dies a la vostra bústia. Comarques de Ponent, un producte...
cinematogràfic. Prepara't pel retorn d'un mite de la ciència-ficció. Cinemes Majestic de Tàrrega i Urgell de Mollerussa presenten aquesta setmana Terminator 3, la rebel·lió de les màquines. Una trilogia que ha fet història. Terminator 3, amb Arnold Schwarzenegger. Gran estrena conjunta. A Cinemes Majestic de Tàrrega i Urgell de Mollerussa. Molta atenció. Sessions des del dimecres 30 de juliol fins al dilluns 4 d'agost. Terminator 3, a Tàrrega i Mollerussa. Complete a Tàrrega, com odiós, amb Jim Carrey, i a Mollerussa, Slam, pel·lícula de Piglet. I més estrenes a Circuit Urgellenc.